després que parli la Teresa, intentaré fer el millor que pugui. Sempre us sabrà menys i més pobre el discurs i més mal explicat, però en tot cas ho intentaré. Intentaré, després del que han dit ells dos, elles dues, fer una mica de lectura de com veiem nosaltres que està... quin moment polític i quin moment històric estem vivint, quina és la nostra posició com a formació política, però, i si em permeteu la llicència a la resta, també com a generació estem vivint, quin és el compromís que adquirim i quina és la proposta que nosaltres entenem que és el marc sobre el qual hauríem de desenvolupar el futur polític d'aquest país, de la nostra gent, de la seva terra, que com sabeu doncs està trinxada la societat, està trinxada les seves institucions, està trinxada la seva terra, però que en tot cas no ens hem de donar mai per vençuts i la resignació per a nosaltres almenys és el principal mal que hem de combatre i és el que no caurem mai. Bé, demà, avui és 22 de febrer, demà es fa, fa anys, 32 anys, una data històrica, que és el 23 de febrer. Per llavors jo tenia 3 mesos, molts dels que hem impulsat el projecte de la candidatura d'Unitat Popular o de l'esquerra independentista, molts doncs, tenim edats similars, i en tot cas el cop d'estat aquest, cop d'estat que a nosaltres ens van explicar a l'escola que no havia reeixit, després quan hem estat grans i hem après com havia anat la història política, va entendre que sí, que havia reeixit, que havia aconseguit els seus propòsits i que fruit d'aquells propòsits tenim els problemes que tenim actualment també, i es va tancar, diguéssim, la democràcia de l'estat espanyol com es va tancar, sense possibilitat de modificar-ne ni un bri, no? 32 anys després, i això... No ho tinc per costum, però hi va haver una discussió fa dos dies que vaig tenir jo amb el conseller Mascolell, que m'agradarà reproduir-la, perquè 32 anys després nosaltres, sense pensar-hi, en aquest cop d'estat, i si ja no tenim els exèrcits al cap, no tenim els tancs al cap, potser és una nova, no, un nou episodi històric, o ja no és... Bueno, ja no temem que vinguin els tancs, en tot cas ens semblaria irreal, però nosaltres ja fa anys que parlem, o fa anys, o recentment, amb aquesta crisi hem parlat sempre que hi ha hagut un cop de mercat, no? Que si llavors els perills venien per un estat molt poderós, militar, etc. Ara, en tot cas, nosaltres, vaja, és el que analitzem cada vegada i com més ens fiquem en política, més diguéssim, en més institucions estem i més comprovem com funciona el mercat de treball i més topem, diguéssim, amb l'atur, amb la pobresa, amb el domini del mercat sobre la societat i més analitzem quines decisions es prenen al govern, qui les ha pres, quan s'han pres, amb quina legitimitat, més ens adonem que el que estem vivint en aquests dies és un cop de mercat que es produeix en diferents episodis o en diferents passos, que no és de cop, que no treu els tancs al carrer, que no és vistós, que no va lluint medalles pel carrer, però que de fet està només angoixant, angoixant, diguéssim, en termes democràtics, en termes de llibertat, etc., que el cop d'estat. Evidentment és diferent. El cop d'estat feia unes coses, el cop d'estat militar feia unes coses, tenia una repressió, i el cop de mercat unes altres, i amb això no estic comparant, ni tampoc vull treure la importància al cop d'estat militar, però en tot cas que té afectacions sobre les nostres llibertats en altres termes igual d'importants que un cop d'estat militar, i aquest és una mica el context on ens movem, i té diferents, en el nostre país, els països catalans i com a societat catalana, té diferents aspectes, no? O diferents lectures de context que s'estan creuant en aquesta realitat política convulsa que vivim, en aquesta crisi gran que vivim i en aquesta crisi que ja no sembla, com després explicaré, com ens van dir al principi, que era una crisi momentània, que de seguida vindrien brotes verdes, sinó que ja s'està instal·lant a les nostres vides de forma bastant permanent. Hi ha un factor que entenem nosaltres que és important, que l'estat espanyol es concreta en l'acabament, o sigui que nosaltres li diem final d'un règim, s'està esgotant, no vol dir que caigui ni que caurà, si no l'empenyem no caurà, però que hi ha un règim constituït en concret a l'estat espanyol doncs, durant la transició, una sèrie d'estructures, una sèrie de gent, doncs, una sèrie d'amnisties de la gent que va fer la dictadura, una sèrie d'empresaris que van passar de la dictadura a la democràcia, una sèrie d'institucions com la monarquia, com l'exèrcit, que té una de les partides més importants del pressupost, etc. Una sèrie de règim bipartidista, no? On és impossible que mai arribi a governar ningú que no sigui doncs, el PP i el PSOE, i que molts ho diem però no ho diem en broma, no? Que són en allò substantiu, en allò important, són exactament el mateix, no? I obeeixen els mateixos lobbies i per tant a les mateixes famílies, els mateixos barris, i fonamentalment són exactament el mateix. No? Doncs tot aquest conglomerat de coses, aquells
bancs que són sempre els mateixos, que han estat sempre les mateixes famílies, no? El Quijo, el Marc, el tot allò que conformen doncs, el BBVA, el Santander, però també tot aquell alt funcionariat espanyol, no? Que tenen aquells cognoms sempre que és Álvaro de no sé què, de no sé què, de no sé quantos, no? Que són aquelles famílies que segurament doncs, en temps de la reconquesta contra l'islam, allò aquella conquesta que es va fer, o el de la descoberta d'Amèrica, eren exactament les mateixes famílies. Tot allò que conforma el règim borbònic, la restauració borbònica, està arribant d'alguna manera al seu final. Té símptomes de col·lapse, de col·lapse democràtic, perquè cada vegada és més evident, amb aquesta crisi s'evidencia més doncs que no es permet una decisió popular sobre molts temes, no? De col·lapse democràtic, doncs jo crec que convindreu amb mi que una absoluta majoria de la població a nivell de l'estat espanyol estarà d'acord amb que la dació en pagament és bàsica, i que allò que la gent li prenguin la casa i a sobre hagi de pagar 90.000 euros quan no té feina i no té casa i no té res, pagar per no res, no? Pagar per una cosa que ja no té, que no és just. I sabeu també les dificultats que ha tingut la ILP per entrar al Congrés. Però com aquestes hi ha moltes altres qüestions, no? Que demostren doncs, un règim autocràtic que es tanca en si mateix i que no et permet decidir. I també és un règim que sabeu que ha reaccionat davant, històricament ho ha fet sempre, però suposo que altres generacions intentaven o pensaven que es podria canviar, no? Davant de la reivindicació dels pobles gallec, basc i català de majors quotes de sobirania, de llibertat, doncs ja ha reaccionat, bueno, històricament encara ha intentat portar-ho una mica democràticament i anar negociant i anar entregant més diners a Convergència i anar a això, però al final el que s'ha demostrat i el que s'està demostrant amb aquesta crisi, no, és que es replega una altra vegada en si mateix i no promulga lleis doncs com la llei Wert o com tantes altres que bàsicament exploten el mínim consens que hi podia haver hagut els últims 30 anys, no? I que per tant bàsicament ens deixa a les societats doncs, catalana, basca i gallega doncs, molt poques opcions de romandre dins una estructura, dins un règim doncs, que té aquestes actituds. Bé, és un règim a més que com que està morint, i això ho deia Gramsci, Antonio Gramsci deia que quan també ell va viure un procés de desgast d'un règim i de naixement d'un altre, i deia el vell món es mor i el nou triga a néixer i entretant surten els monstres, no? I els monstres a la nostra societat també s'estan fent presents, i un d'ells és la corrupció, no? L'auge de la corrupció i dels, no? Que sempre ens diuen aneu en compte amb la corrupció, perquè normalment el sistema és prou intel·ligent per ensenyar-vos corrupció, perquè no us entreu de com funciona el sistema de redistribució de la riquesa, on uns pocs estan apropiant de tota la riquesa de tothom. I mentre estigueu distrets amb la corrupció d'aquell alcalde, d'aquell no sé què, etc., pensareu que la culpa és dels corruptes, i per tant que netejant la corrupció, ja està, no? Que si s'hauran acabat els problemes. En canvi, us distrauran del principal afer que hi ha darrere, no? Que és com doncs, què està passant amb la sanitat, què està passant amb els bancs, què està passant amb el deute, etc. Hi ha altres monstres que neixen també i que nosaltres intentem des del carrer lluitar-hi en contra, com són doncs, el populisme d'arrel xenòfoba, que a les nostres ciutats doncs, ha estat intentant fer un forat i fent molta mal, ideologies, diguéssim, que el que intenten és que en temps de crisi ens esbarallem els uns amb els altres, pensem només en nosaltres mateixos i ens confrontem grups socials que en realitat tenim els mateixos problemes i hauríem de compartir solucions. Bé, hi ha una lectura, una de les característiques diguéssim d'aquest moment polític històric en què es produeix el cop de mercat és que hi ha un règim que mor. Hi ha una altra característica, que és que a Catalunya, especialment al Principat de Catalunya, vivim un procés sobiranista, no? I això ens hauria d'alegrar, perquè és un procés en què s'està sumant molta gent per un anhel, en principi molt legítim i democràtic, com és el de decidir lliurement si volem constituir-nos en país lliure o no. Clar que nosaltres també aquest procés sobiranista també ens dispara alguna alerta. Nosaltres hem estat els que hem defensat sempre que volem ser un país independent, però tal com s'està portant i en el marc d'aquest cop de mercat i aquest cop d'estat financer, tampoc volem ser il·lusos, no? I també mirem la generació anterior
i escoltem totes les històries que ens han explicat de la transició, no? De qui va lluitar la transició, però en canvi qui se'n va acabar beneficiant del pas a la democràcia, no? De qui va deixar els morts al carrer, qui va fer les vagues, qui va organitzar-se políticament la clandestinitat, qui va patir tortures, etc. I en canvi, qui va sortir amb corbates i amb grans cotxes i amb grans empreses després de la transició. I recordem també doncs, la manifestació de 1977 i la il·lusió popular que va despertar i com els canvis semblava que havien de portar cap a un canvi justament de règim també social i democràtic, etc. I què va passar doncs, a partir de 1978, quan es va començar a tancar tot l'espectre i cada vegada es va reduir més la capacitat de canvi fins que es va assentar el règim del que us estava parlant. I per tant no voldríem que aquest procés, aquesta il·lusió, enganyés a la gent i per això parlem de sobirania i no només d'independència o no només del referèndum, sinó que entenem que hem d'aspirar com a poble a autogovernar-nos en tots els aspectes i a poder decidir democràticament en tots els aspectes que vulguem, perquè no volem que la manifestació del 2012, de l'11 de setembre, no, que ha despertat doncs, també un cicle on sembla possible que puguem exercir aquest dret a l'autodeterminació, ens porti en aquell 1978 on un cop assolit un estat independent ens adonem que l'estat independent en realitat no pot decidir res, en realitat té un munt de deute, en realitat hem de continuar finançant els bancs, en realitat s'han repartit el país entre quatre, en realitat perquè mentre estàvem il·lusionats lluitant per la independència, altres estaven organitzant el post-independència, no? Que és el que va passar una mica la transició, mentre uns es deixaven la pell al carrer, els altres estaven en despatxos dient molt bé, molt bé, molt bé, nosaltres preparem el post-manifestació del 77, el post-lluita de la transició. I per això nosaltres, a l'hora que empenyem cap a la independència, que entenem que és un fet, el dret a l'exercici de l'autodeterminació va ser referendat en aquestes últimes eleccions, una amplíssima majoria dels partits polítics amb representació al Parlament van defensar, amb veu més alta o més baixa, però van defensar el dret dels catalans a fer una consulta, a fer un referèndum, i per tant decidir lliurement, en tot cas en aquest referèndum, què volem ser. I el que a nosaltres sempre ens inquieta és que, perquè sempre anem amb el zapatisme al cap i amb Emiliano Zapata al cap, no? Que és el govern obeeix al poble i no el contrari, no? Mandar obedeciendo, que d'aquell mandat que ens surt de les eleccions, que és fer una consulta, resulta que hem començat a treballar al Parlament, nosaltres nouvinguts, anem a les palpentes mirant a veure què passa, etc. Però la consulta no hi és. No, nosaltres sí que ens han explicat que això és degut a allò, que tal, per Pasqual, la llei, per aquí, per allà, això, però la consulta no hi és. No? I això a nosaltres ens inquieta sempre perquè comencem incomplint un mandat majoritari i ens inquieta. I hi ha un altre aspecte del moment polític en què vivim històric, un altre punt de vista, que és que vivim bàsicament en un règim econòmic i en un moment econòmic que nosaltres anomenem com a deutecràcia. Nosaltres quan sabeu que el 2011 les candidatures de l'Unitat Popular vam treure 100 regidors, vam passar de 20 i pocs a 100, jo fa, ara ja no ho soc perquè soc diputat i per nosaltres és incompatible, però fa 3 anys i mig que era regidor i el procés d'al·lucinació amb el funcionament de les finances i com els bancs governen absolutament les nostres institucions ha anat increixent no només en mi sinó en tots els companys que han pogut veure de prop el funcionament de les institucions dites democràtiques i que ara podem posar molt en dubte que tinguin democràcia en allò substantiu. Sempre parlo, quan parlo d'aquestes coses, parlo en allò realment important, en allò que pot modificar les condicions de vida. No pas en detalls, no pas en triar si la farola va a la dreta o a l'esquerra, això està molt bé, o el color del tríptic, tot això es pot estar molt bé com a democràtic, però en allò substantiu posem molt en dubte que amb aquesta crisi continuem tenint institucions realment democràtiques, amb capacitat per decidir democràticament i escoltant i respectant i obeint la veu del poble allò que han de fer. Li diem deutecràcia i llavors no només perquè estiguem treballant als ajuntaments, sinó també perquè ho veiem amb les famílies i perquè ho veiem llegint el diari, però si anem pujant i anem analitzant i anem veient tot això com funciona i qui ho governa i qui ho mana, ens anem adonant que, òbviament, l'alcalde no és el que mana. Això ja ens va quedar clar. L'Ajuntament no pinta res i, més, amb aquesta crisi que ha absolutament intervingut per un mecanisme que no us explicaré. La comunitat autònoma, ara que estem al Parlament, jo us puc dir jo i ara us diré el del Mascolell, també no? ens deixa molt clar. Diu, tot això que dieu és molt bonic, però res del que dieu es pot fer. No? Tot això no és competència. Bueno, doncs llavors, si no és competència vostra, de qui és competència? De tot això s'ha decidit.
tot això, les xifres que després us diré del deute i tot el que estem parlant del deute i tota la retallada i tot això, algú ha decidit que funcioni així. Per tant, anem a l'estat espanyol i resulta que l'estat espanyol tampoc ho ha decidit. No? Llavors, qui dimonis està decidint el que radicalment està canviant les nostres condicions de vida i està transformant la nostra societat, els nostres carrers, les nostres famílies, les nostres llars o no llars, ja? Vull dir, qui cony ha decidit una cosa que ens està afectant tan greument? Llavors anem pujant cap amunt, clic, clic, clic. Llavors hi ha una Comissió Europea que no ha escollit ningú. Hi ha un Banc Central Europeu que tampoc ha escollit ningú. Hi ha un Fons Monetari Internacional que ha escollit els que tampoc ha escollit gairebé ningú, o sigui, pràcticament ningú. No? Llavors parlem de dictadura de l'edat. Llavors diuen, no sabeu el que és una dictadura? Bueno, doncs deu ser alguna cosa similar en què aquells que prenen les decisions més importants no els ha escollit ningú, no els pots canviar i a més no saps ni què fan. No? Perquè a més ni t'informen del que fan. Això que se li diu en termes col·loquials troika comunitària, que és el que ens està marcant i el que està governant els nostres països, les nostres economies i sobretot, i aquest és el mecanisme, el deute. És qui ha regulat i qui està regulant el mecanisme del deute. El mecanisme del deute és un mecanisme pervers perquè no només, òbviament, a més deute, menys pressupost disponible per fer polítiques socials, sinó que com que s'ha acordat o s'ha imposat, diguéssim, a l'estat espanyol i a tots els altres estats, que el pagament del deute és el més important que existeix en aquest món, el compliment, perquè com que tot va pels mercats, i els mercats sabeu que són molt sensibles, els mercats, si algú diu, ui, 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 doncs potser la primera de risc puja el doble. No? I llavors, clar, els mercats són molt sensibles i per tant s'ha acordat i blindat perquè els mercats no tinguin por, val? Que primer de tot i abans de tot, i abans o sigui, molt per sobre de la vida de les persones desnonades, molt per sobre de la gent que se suïcida perquè molt per sobre de tot això existeix aquest intent de donar confiança als mercats, no? Aquest compromís amb el mercat, de que no generarem por, no? De que pagarem abans que passi absolutament res, pagarem, fins al punt de que els crèdits que s'assignen i el refinançament dels bancs i tot això, tot això va signat de que l'Estat garanteix que s'enfonsi el banc i passi el que ve, això ja és oficial, abans no ho era, ara ja és oficial. Nosaltres, o sigui, amb els nostres diners, cobrirem absolutament totes les operacions de refinançament d'aquests bancs, encara que s'ensorrin, encara que els seus directius enduguin els diners o facin el que facin. I això se'n diu deutecràcia i el marc legal que deia, no? El marc legal en què en concret es legisla i es regula això és la Unió Europea. La Unió Europea, i aquí és quan entra Mascolell, que jo li vaig dir això fa dos dies i em va dir, bueno, vostè i jo tenim un problema, em va dir, perquè que potser és generacional, i per això jo he començat dient que de la generació que venim, perquè jo li vaig respondre, sí, és generacional, deu ser generacional, perquè si no. Perquè em va dir, nosaltres vam lluitar contra una dictadura i lluitàvem, diguéssim, amb la idea d'anar cap a Europa perquè Europa per nosaltres era democràcia, em va dir ell. I dic, si estem lluitant exactament pel mateix, només que han passat 32 anys i nosaltres intentem sortir d'una altra dictadura, que és la dictadura del mercat, i no és que Europa la representi, Europa són pobles, Europa són cultures, Europa són ciutats, no? Que nosaltres coneixem, que nosaltres, a més hem tingut la sort de la nostra generació de viatjar-les, de conèixer-les, etc., que ens les estimem, que bueno, són, algunes són més lletges, altres són més boniques, en general són més verdes. Però la nostra dictadura avui, a dia d'avui es diu Unió Europea i es diu deutecràcia, es diu el poder del deute i el poder dels bancs. I és una dictadura molt diferent a la seva, no és una dictadura que va amb fusells, no és una dictadura que es vegi pel carrer i ens costa més, doncs, per tant, representar-la i lluitar-hi en contra, però és la signatura, el compromís històric que tenim nosaltres com a gent d'esquerres, però sobretot com a gent que creu en la solidaritat, com deia la Teresa, més que no pas en la lluita d'uns contra els altres. Deia Noam Chomsky, i això ens serveix també sempre com a referència, per no oblidar-nos mai d'on som, no? I en quin país vivim, malgrat estiguem al Parlament o malgrat tinguem regidors, etc. Deia Noam Chomsky, diu, estic a favor de la democràcia perquè entenc que la democràcia consisteix en que les principals institucions, en que les institucions centrals de la societat estan sota el control popular. No? Ell entén que això és la democràcia i diu, i això en el capitalisme, i nosaltres afegim, i en concret en la Unió Europea, és impossible. Doncs les principals institucions estan sota el control autocràtic, és a dir, sota el control d'uns pocs, que és exactament la realitat que tenim ara. Estan sota el control d'uns pocs, però més uns pocs que ningú ha escollit, i a més uns pocs que apliquen un dogma invariable, que es diu neoliberalisme, que és el Banc Central Europeu, el qual ningú pot modificar i que només té com a prioritat mantenir aquesta confiança dels mercats famosa que ens té nosaltres ja desquiciats.
quina, tot aquesta, aquest context, aquestes coses que estan passant, aquesta realitat, que, aquest context econòmic, polític, històric que ens acompanya, es tradueix en mesures concretes o en qüestions concretes que ens preocupen enormement. Òbviament podria parlar de la pobresa, dels desnonats, de tots els índexs d'atur, etc. Tot això crec que bastament ho coneixem del nostre entorn, però llavors coneixem també altres realitats. Clar, nosaltres, jo era regidor de l'Ajuntament de Vilanova i tres vegades vaig haver de marxar del ple perquè en tres ocasions em van dir que no podia votar. No podia votar, no. Perquè si no incorreria en delicte, perquè eren decisions que venien marcades de dalt i s'havia de votar sí. No? A mi no m'ha escollit la gent per això, no? Pues és que pues marxo del ple, tres vegades. La més greu va ser, i la primera, que ens vam quedar amb els ulls com a taronges, va ser el març del 2011. I feia un exemple perquè entengueu com està funcionant el tema, que ens sembla, no són monstres que venen i depreden, etcètera, sinó són funcionaments molt... molt... L'Ajuntament de Vilanova devia 25 milions d'euros en factures que no endarrerida, no? No les pagava, feia 9 mesos, o sigui, les pagava 9 mesos de temps i tot allò havia fet 25 milions d'euros. I com l'Ajuntament de Vilanova, molts altres, això es va dir crèdit ICO als ajuntaments al març del 2011, perdó, sí, al març del 2011, març del 2012, perdó, març del 2011 era abans de les accions, març del 2012, és a dir, ara fa menys d'un any. I llavors l'Estat va tenir la brillant idea, l'Estat públic, estat que se suposa que és a la caixa comuna de tots i cada batlle, etc. Va tenir la idea de dir, vaig ajudar als ajuntaments, no? Doncs, que bé, entregueu-me totes les factures que no podeu pagar, tots els ajuntaments li van entregar les factures, estaven obligats a fer-ho, una vegada va tenir les factures va dir, jo us les pago, hosti, no? Quin alleujament, molt bé, per fi arriba l'Estat i ens ajuda, jo us les pago i us faig un crèdit, hosti, molt bé, per fi crèdits públics i deixem de... Us faig un crèdit al 7%, hosti, al 7%, 7% sabeu que és el límit, no? I els estudis econòmics diuen que si agafes crèdits al 7%, una economia que agafa crèdits al 7% és una economia que va a la bancarrota directa, no? Va ser el 6,7%. No? Pensava, no, hosti, quina injustícia, no? Que amb els diners de tots, no? ens concedeixi un crèdit al 6,7%, això s'està forrant l'Estat. Però bueno, vam pensar, goita, a una mala va l'Estat, no? Va l'Estat i l'Estat, doncs, bueno, no, l'Estat ho dona als bancs últimament, però bueno, una mica anirà a la sanitat alguna cosa així. I llavors al cap d'un mes, això estàvem amb l'alcalde, i al cap d'un mes rebem una carta amb una llista que són els bancs que ens concedien aquests crèdits per ordre ministerial, havíem d'acceptar, no? Hi havia Bankia, 3.780.000 euros, la Camp, tots els lladres, tots. No n'hi havia cap d'aquells bancs que fos sa. O sigui, i llavors a més, això va passar al ple, i ens van dir, bueno, això no, nosaltres no ho podem votar, no li podem dir a la gent de Vilanova que per l'impagament d'unes factures d'una gestió determinada d'un govern, no? Ara hem anat a contractar als bancs lladres uns crèdits a un tipus d'interès abusiu per refinançar uns bancs que tenen a més 3 milions i mig d'habitatge de l'Estat espanyol tancats i buits perquè és allà on han invertit els diners i no els volen treure d'allà. I nosaltres els estem pagant la festa. Això nosaltres, com a representants de la nostra gent, no li podem dir. I van dir, no, però és que no podeu votar en contra. Aquí no podem votar en contra. O sigui, aquí el concepte de democràcia com l'entenem? No? Diu, no, perquè si voteu en contra i això surt votat en contra, l'Estat deixa de donar-vos els 20 milions d'euros que dona anualment a l'Ajuntament. Tots els ajuntaments reben una tercera part del seu finançament, és una aportació directa de l'Estat, dels impostos de tothom. No? Us els deixem de donar, un impost de 60 milions, si te'n deixen de donar 20, òbviament és la bancarrota, tanques i o acomiades a 500 persones. No? Per tant, entreu a la bancarrota i us passaria a gestionar l'Estat directament l'Estat. No? I llavors nosaltres vam dir, doncs mira, marxem del ple, no acatem, ni no, ni sí, ni res, si no voleu portar els ajuntants, portem. I us diem a més que si hem d'anar amb aquestes, que ens gestioni l'Estat l'Ajuntament. Que ens gestioni l'Estat l'Ajuntament perquè nosaltres no servim per res, però nosaltres anirem a explicar a la gent que no serveix per res la democràcia. Sí, no, s'havia de votar obligatòriament, per tant... Bueno, no, bueno, clar, perquè havia... No, no, perquè havia de tenir el consentiment de l'Ajuntament. Però clar, no podies votar en contra perquè si no t'intervenia l'Ajuntament. Era una posició... Bueno, això és un exemple, i dir, bueno, però això és el teu ajuntament i tal, no? Pas, no? Perquè llavors arriba... Us en explico un parell més d'exemples perquè entengueu el funcionament del deute i de la no democràcia en la que estem vivint ara mateix i de la necessitat de tenir sobirania econòmica sobre totes aquestes coses perquè si no estem absolutament venuts. En el mateix ajuntament, resulta, i això també ha passat a molts llocs, resulta una cosa que es diu liquiditat, que és que tu pots preveure que ingressaràs 60 i que te'n gastaràs 60, però pot ser que comenci el mes de gener i no en tinguis cap.
perquè els començaràs a ingressar a partir de l'abril, els impostos, no? Però el mes de gener tu hi has de pagar i no tens cèntims. No? Això fins ara es cobria amb una cosa que es diu pòlisses de crèdit. Els bancs et presten al principi de l'any aquells diners que tu cobraràs a l'abril o al maig, no? Perquè al gener ja puguis anar pagant. Correcte. I de cop, Caixa Penedès, no? Que és, com sabeu, és una entitat els directius dels quals es venen un munt de diners i estan ben dotats. Caixa Penedès, que és el que amb qui tenim el major negoci, diguéssim, l'Ajuntament de Vilanova, perquè som penedès i perquè té molts tentacles allà a Caixa Penedès, va retirar les pòlisses de crèdit a la meitat. No? Hòstia, clar, ens va deixar l'Ajuntament sense líquid. Doncs arribava el mes de gener, hòstia, no podrem pagar els treballadors. Arribava el mes de febrer, la llum, no hi havia líquid. Després sí que l'ingressaríem, no? Més endavant, però al principi no hi havia líquid. Però a més, com que veníem d'una situació que s'havia anat acumulant, no sé què, bueno, no hi havia diners, no hi havia líquid. Faltava una entrada directa de diners molt gran. Llavors apareix, perdó, he dit Caixa Penedès, però les pòlisses de crèdit era la Caixa, perdó. Les pòlisses de crèdit era la Caixa. Perquè llavors apareix a ACBA. Ens faltaven 15 milions. 15 milions per quadrar tot. I apareix ACBA i diu, venim a ajudar-nos. Sí, mira, una cosa li res millor fer avui, venim a ajudar-nos. Diu, teniu, esteu en dificultats, ho hem vist, esteu en dificultats, però teniu una companyia d'aigües. Està molt bé, està molt bé, perquè jo heu reinvertit sempre, el clavegram funciona molt bé, o sigui, el clavegram, les canonades, tot, està molt bé, la gestió molt bé, pim-pam, ja. 15 milions us n'ofereixo. 15 milions, hosti, quina casualitat, no? I arriba Convergència que governa i ens diu, fantàstic, penya, ens falten 15 milions, acabem d'oferir 15 milions a Agbar. Bueno, aviam, com va això? Llavors, nosaltres tenim, som tres regidors allà a l'Ajuntament, jo ja no ho soc, hi ha una regidora que la seva germana treballa a la Caixa i ens ve un dia la seva germana i diu, aneu alerta, diu, perquè davant meu a la mateixa oficina s'ha reunit Agbar amb el director de l'oficina, no?, per parlar de quant de temps mantenien, no?, quantes pòlisses de crèdit treien per forçar la venda de la companyia d'aigües. No? Perquè és obvi que una pòlissa de crèdit la pagues amb un interès del 12% i surt molt a compte la Caixa, no en teníem per què. I aquí estava aquesta, la reunió. Vam denunciar i ara resulta que ja no hi ha ningú té interès en comprar la companyia d'aigües i ja tothom se'n va anar perquè va sortir tota la llum. I aquest és el funcionament que està operant. Però a la Generalitat també passen moltes coses d'aquestes, que és el mecanisme del deute. No? Que és, anteriors governs que van gastar els diners molt alegrement comprometien obres públiques, com la carretera, la C25, per exemple, l'Eix Transversal, que ara s'ha inaugurat, comprometien obres públiques. Com que no tenien un duro, deien, empresa, tu que tens diners, és a dir, bancs, la pagueu i nosaltres ja l'anirem pagant, no? Primer la construïu vosaltres. Bueno, sabeu, això us va explicar algú, aquest peatge que pagarem durant 30 anys en moltes d'aquestes carreteres, us va explicar algú que el cost de la C25 són 727 milions, però que el que acabarem pagant d'aquí al 2027 són 2.300 milions d'euros? Això ens ho va explicar algú? Bueno, doncs això aneu sumant moltes de les obres. Òbviament, a més, es van assegurar que els primers anys no es pagava aquest deute. Els primers anys, no? Així el govern podia anar fent altres coses. I ara comencen a patar totes aquestes hipoteques. Però n'hi ha més, perquè llavors la mateixa crisi de tresoreria que tenim a l'Ajuntament de Vilanova resulta que la tenen també a la Generalitat. Per una qüestió bastant en cadena, molt lògica. No hi ha diners per pagar el sou dels funcionaris. Recordeu que fa uns mesos hi va fins i tot l'amago de no pagar o pagar uns dies tard, etc. No? Llavors arriba l'Estat, val? També fa igual que els ajuntaments. I jo tinc un fondo de liquiditat, com se digui, autònom. Tinc un fondo de liquiditat, bueno, com se digui, no sé com se digui, autònom. El FLA. Ho hauré sentit, no? El FLA, el fondo de liquiditat, que si el paguen, que si no el paguen, que se m'ha sol·licitat l'any passat, el Mascolell em va sol·licitar 5.000 milions, que li faltaven cash, no? Cash per fer els pagaments. I aquest any m'ha sol·licitat 9.000 milions. Doncs els 5.000 milions es tornen, igual que el crèdit aquell de l'Ajuntament. Ah, per cert, el crèdit de l'Ajuntament, que eren 25 milions, representaven, a tornant 10 anys, 10 milions d'euros d'interessos. Amb la qual cosa, de cop, sense nosaltres haver fet res, el deute de l'Ajuntament de Vilanova pujava. No? I així us en explicaria més com ha anat pujant sense que haguem fet res, sense moure'ns del lloc i fent retallades, va pujant, clic, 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 clic. Doncs el fons aquest de liquiditat autonòmica, ens entenem molt recentment, perquè, digueu-nos il·lusos, no? Estàvem molt centrats en els nostres ajuntaments i ara que anem a la Generalitat veiem que és exactament el mateix, un desastre pitjor, que 5.000 milions d'euros a retornar també en 10 anys, casualment, són 2.000 milions d'euros d'interessos. I els 9.000 milions són 3.500 milions d'euros d'interessos. És a dir, nosaltres no ens movem, no fem res i això va creixent, no? Això va creixent, la pilota va creixent, perquè, bueno,
els deutes aquells de la carretera encara es va fer una carretera, a canvi, no? La pagarem al triple, o sigui, 2,8 vegades, no, perdó, 3,4 vegades pagarem el seu cost real, que és una barbaritat. Per això, òbviament, són beneficis d'algú que està en un sofà així, a les Illes Caiman, veient com li van ingressant diners. És així el concepte. Doncs això, el fla aquest també és un altre mecanisme. Però en general, clar, tot això es queda curt, no? Es queda curt quan te n'enteres que el pressupost 2013 de l'Estat espanyol, la quantitat de diners que van a pagar interessos, no a amortització del crèdit, no a retornar els diners que t'han prestat, sinó a retornar el cost dels diners que t'han prestat, els interessos bancaris, és a dir, el benefici del que està llarg al sofà, diguéssim, són 40.000 milions d'euros, que és més que el pressupost de la Generalitat, total, de tots els profes, tots els Mossos, tota la gent, no? És més, en interessos bancaris, eh? I el preu i el cost a la Generalitat, sabeu que es va anunciar una retallada de 4.000 milions d'euros, es va anunciar una retallada de 4.000 milions d'euros, doncs el que pagarem enguany pels interessos bancaris són 2.300 milions d'euros, per interessos, no pel retorn del crèdit. És important diferenciar-ho, és a dir, únicament com a benefici dels bancs per haver-nos prestat uns diners, 2.300 milions d'euros. Amb la qual cosa, un acaba per desquiciar-se bastant i per entendre que moltes decisions s'han pres aquí que no ens han tingut en compte a la majoria, ni han tingut en compte la majoria ni el futur de la majoria, sinó que han tingut en compte altres interessos i altres mecanismes. I això comporta, òbviament, que si has de pagar, si la prioritat màxima introduïda a la Constitució per Convergència, Partit Socialista i Partit Popular express, no? Que era aquella modificació express de fa un o dos anys que deia que el més important d'aquesta vida és pagar el deute i abans que pagar el deute es morirà tothom, no? Una cosa així, un redactat així. Si això és el que preval, òbviament, va en detriment de la capacitat democràtica de poder decidir sobre el pressupost, de poder organitzar lliurement, ja només parlo de pressupostos públics, de poder organitzar lliurement la recuperació de l'economia, fer mesures perquè almenys aquesta crisi no vagi a més. Això ens invalida absolutament i ens nega la possibilitat, a més de decidir-ho, perquè ja ha decidit algú altre que no coneixem, que ningú l'escull i que està fora de tot coneixement nostre, i ha decidit algú altre que decideixis el que decideixis, primer va el que és primer. I en aquest sentit també una altra notícia, no?, que ens fa esfereir és que estàvem enmig de la campanya electoral, no? Són dades, diguéssim, que van resumint la situació en la que estem i la necessitat que tenim de tenir sobirania econòmica per començar a decidir més enllà de banderes també, que enmig de la campanya ens va venir també com en ell el dit per posar-ho com a exemple, però es va anunciar un setmanari que es diu 5 dies, anuncia, que és un setmanari d'economia, anuncia que per primera vegada a l'Estat espanyol la renda, o sigui, els beneficis empresarials, el conjunt de beneficis que de totes les empreses, les petites, que no produeixen beneficis, la més gran majoria d'empreses petites no tenen ara beneficis, però per tant ens estem referint sobretot a les grans, no? El conjunt dels seus beneficis, per primera vegada a la història de l'Estat espanyol, superaven el conjunt de rendes del treball, el conjunt de salaris que es pagaven a tot l'Estat. Ja, és obvi que l'atur juga un paper important en aquesta dada, però també juga un paper important que aquí algú s'està forrant. I li vam dir al Mascolell fa dos dies, no? Li vam dir, home, ens pot considerar molt radicals, eh? Però gas natural ha guanyat, beneficis nets declarats, perquè després pot haver altres de no declarats, això ho deixem. Declarats, després d'impostos, una vegada ja pagats els impostos, que com sabeu són, per aquests capitals són molt baixos a l'Estat espanyol, dels més baixos d'Europa, ha guanyat el 2012 1.441 milions d'euros. Abertis, que és una cosa popular perquè la paguem entre tots, bàsicament, quan almenys el Garraf la paguem però que no veus, no? Vull dir, amb el túnel del Garraf, n'ha guanyat 1.270 i Repsol 1.215. Hem dit, home, digui'ns radicals, però vostè no creu que si aportessin un tant per cent més elevat d'aquests impostos ens estalviaria moltes retallades? Perquè això són tres de les empreses, de les 100 empreses amb matriu catalana o amb participació catalana que més guanyen, però n'hi ha moltes més, no? I no creu, diguin radicals, una altra vegada, diguin que espantarem els mercats i aquestes coses, perquè clar, com que els mercats s'espanten molt fàcilment, no es pot fer res perquè no s'espantin, però no seria una mica més just, i ja no revolucionari, eh? Una mica més just per la gent, però també fins i tot intel·ligent per l'economia, que aquesta gent pagués una mica més, que paguéssim una mica menys de deute i que amb el conjunt poguéssim intentar fer alguna cosa. 1. Evitar que la gent se suïcidi, per dir-ho gràficament,
i dos, començar a desplegar, no?, polítiques econòmiques i intentar, a més, fer-les que siguin sostenibles, que no siguin com l'urbanisme altra vegada, perquè també en campanya electoral va sortir el jefe de la patronal de les immobiliàries espanyoles, no, el jefe de la patronal de la banca espanyola va sortir a dir que o es reactivava d'una vegada el mercat immobiliari una altra vegada, o això era insalvable i que hi ha prou de dogmes anti-especulació, dogmes que s'havia de tornar a reactivar perquè si no això no havia manera de recapitalitzar els bancs. Hòstia, i aquesta persona és lliure. No sé si és lliure, però està a casa seva segurament, vull dir, no ha entrat a presó. Bueno, tot això és la descripció d'una sèrie de mecanismes, una sèrie de realitats, etc., que a nosaltres ens preocupen enormement i que nosaltres anomenem cop de mercat, anomenem dictadura del capital, que té un marc de Unió Europea, per cert. Es va votar un tractat pel qual s'estableix una Constitució Europea, recordeu que qui vam rebre a casa estava escrit en valencià perquè el govern en aquell moment no reconeixia. Va insistir en que el valencià i el català eren dues llengües diferents, no? I per tant, ens va enviar, nosaltres vam dir que no, i llavors ens va enviar aquí els exemplars en valencià, no? I posava el tractat pel qual s'estableix una Constitució Europea, recordeu? Que vam votar, es va votar, va sortir per un 70% a favor. Nosaltres ens vam cabrejar molt llavors, perquè es va fer el típic truc del masculí, que és vendre'ns a Europa com a Unió Europea, o vendre'ns a Unió Europea com a Europa. I la campanya del Partit Socialista de Convergència, que sabien que era un tractat neoliberal i que era un tractat que ens imposava tots aquests mecanismes, era sí a Europa. Llavors, clar, si t'hi negaves era no a Europa, si a l'Àfrica o si a Amèrica, no? Vull dir, et deixaven una situació i això ens va emprenyar molt i ens continua emprenyant que es vulguin confondre totes les dues coses. Bueno, però sabeu aquell tractat? Però aquell tractat no existeix. El vau votar i no existeix. Llavors, mecanisme democràtic plenament. Per un referèndum que fem, surt una cosa, clar, votem per com es deia, per l'OTAN. Surt que no, no? I acabem a l'OTAN. Molt bé. Votem pel tractat pel qual s'estableix una Constitució Europea. Surt que sí i ens eliminen el tractat. Bueno, van colar. Bueno, el van reconvertir, però aquell redactat que nosaltres vam rebre, a casa un text per votar-lo, jo vaig votar que no, òbviament em sembla una aberració, però el 70% va votar que sí, amb un text, que el text no existeix tal qual, és un altre. Però llavors s'hauria de tornar a passar per referèndum o no? O el poden modificar a posteriori? Primer hi havia Constitució, hi havia de referèndum, i el segon es diu tractat, i van ser els parlamentaris. Exacte, però llavors allò no existeix, no? Oi que no hi és? Allò que es va votar exactament aquí no hi és. Però perquè França i Dinamarca van votar que no. D'acord, però nosaltres alguns va dir què havia passat amb el nostre vot, però després votem un estatut que tampoc és el mateix, no? Llavors votem... Llavors, a veure, en què quedem? Vull dir, quan votem, se'ns prenen pel pit ulcereno o ens prenen el peu? Això era una reflexió a banda pels tractats aquests i tot això. Però nosaltres, i ara ja acabo, nosaltres enmig de tot aquest desgavell econòmic, aquest deute creixent, aquest empobriment permanent, aquesta privatització de serveis públics, aquesta disminució dels nivells de salaris, aquest augment dels impostos, és a dir, tota aquesta situació, nosaltres fem la següent lectura, que és que nosaltres quan va començar la crisi el 2008 ens vam fer un fart de sentir discursos a la televisió que ens deien que ens havien d'apretar tots el cinturó, que això era una crisi normal, que ara caurien les fulles seques i naixerien de verdes, que la serp canviaria de pell, no? I la pell vella cauria al terra i amb la pell nova doncs, seria més forta l'economia, no? I que era típica transició. I el 2008 era aquest, i tots ens hem d'apretar el cinturó perquè tots hem causat la crisi, tots en som en part culpables, perquè qui no va, no? I per tant, bueno, això, entre tots ens en sortirem. El 2010 hi va haver un fet que va marcar una mica la diferència, que va ser quan Zapatero va tornar de Brussel·les d'una reunió de 2 hores i en 10 minuts a la Moncloa, el 10 de març de 2010, va desgranar les majors retallades d'ençà del final de la dictadura, 50.000 milions d'euros en retallades socials, i aquí vam entendre que alguna cosa estava canviant. I bàsicament, amb el temps, del 2010 al 2013, i veient, analitzant tots aquests factors i com s'estava configurant tot i qui està prenent les decisions, qui no les pren, què ens deixen decidir, què no ens deixen decidir i com està desgastant-se el règim, el que hem entès és que, per molt conspiranoi que sembli ara, hola, ja està aquest exagerant, aquí hi ha hagut un abandonament absolut del capital financer, que era el que liderava l'economia en tota l'especulació immobiliària, de trobar una solució pactada, democràtica i per a tothom en aquesta crisi. Potser entre el 2008 i el 2010 van tenir una mica l'intent de pensar-la, no? Hòstia, a veure com ho farem, això, a patar la bombolla immobiliària, però a veure, especularem amb el gra, amb els cereals, amb la terra, amb l'aire, no? No funciona, no? A veure com podem tornar a generar economia, no? Després de... I
fins al 2010 pot ser que ho estiguessin pensant, però hi ha un moment, en els últims anys, en què prenen la decisió de això no, això, o sigui, seguir posicionats al mercat de la mateixa manera que ho estàvem, és a dir, què vol dir això? Repartir dividends als nostres accionistes a la mateixa velocitat i la mateixa quantitat que fèiem amb l'especulació immobiliària per no perdre, per no ser ensorrats en el mercat. No ho podem fer si no comencem una guerra. Una guerra que no porta armes, com deia abans, una guerra que pren forma de dictadura de mercat i una guerra que bàsicament té tots els instruments i tots els escenaris que us he explicat abans. Una guerra que fa crèdit ICO, en el qual els vilanovins financem els vilanovins i tots els ciutadans del seu ajuntament, diguéssim. Financem gratis bancs que han fallida, gratis, sense cap mena de raó. Una guerra a la qual ens van rebaixant a través de les reformes laborals els drets laborals, la negociació col·lectiva, la doble escala salarial de Nissan, ara pel mateix treball hi ha uns que cobren una cosa i els altres que cobren una altra, etc, etc. Una guerra que té l'escenari de la privatització dels serveis públics, no tens liquiditat, tu tranquil, que jo et feia l'oferta que necessitaves pel teu servei públic i només la vens a preu de saldo perquè no pots pagar sous i no pots pagar la llum. Té tots aquests escenaris que ens van empobrint com a societat, van traient, bàsicament van proporcionant acumulació de riqueses cap a dalt per despossessió de rendes dels de baix. I cada vegada vivim pitjor, les nostres institucions poden decidir menys, tenen menys pressupost, tenim més serveis públics, guanyem menys, paguem més impostos, paguem més deute, i això és obvi que se'ns redueix la nostra llibertat individual també, la nostra capacitat de sobreviure, la nostra capacitat de, no, de benestar, i tot el que per una banda ens rebaixen de sou i per l'altra ens pugen, és algú que s'ho queda, òbviament per això va a algun lloc, no? I és aquest refinançament de baix cap a dalt. I aquesta és la guerra que entenem nosaltres que està oberta. Llavors això va, aquesta guerra de la social, diguéssim, que ha començat el capital financer de forma descarada, aquesta intervenció de la democràcia, on bàsicament no podem decidir mai res enlloc i mai estem contra l'opinió de la majoria, no? I aquest procés sobiranista també engegat i il·lusionant en el nostre país també, per un col·lapse també de l'estat espanyol, no? de continuar imposant-nos una vegada i una altra com si no n'hagués après les mateixes lleis o les mateixes voluntats de centralitzar l'estat, a nosaltres ens porten a fer una proposta que entenem nosaltres que és amb molts matisos i amb molts, és un sentiment, podríem dir, fins i tot majoritari de la societat, que és el dret a l'autodeterminació, exercim-lo, però a més exercim-lo d'una forma que ens porti a una sobirania real. No una cosa estrambòtica aïllada del món, etc. Però anem a qüestionar-nos mínimament què fa la Unió Europea i què deixa de fer. Anem a qüestionar-nos mínimament si hem de continuar pagant els mateixos interessos dels mateixos bancs. Mireu, qualsevol empresari us dirà que quan no pot pagar els bancs, quan té una situació momentània o a l'empresa que no pot assumir el deute, se'n va a la caixa i renegocia. I renegocia, i això ho fan. A nosaltres es veu que com a institucions no ho podem fer, perquè ho tenim prohibit per la Constitució, ni tan sols renegociar plaçaments del deute, que no seria la nostra intenció donar-los més interessos i renegociar el deute endavant, però ni tan sols això podem fer per intentar recuperar-nos. Per tant, entenem que el procés d'autodeterminació, el procés de decidir si volem ser lliures o no, ha de venir acompanyat també per una capacitat de construir un país o una realitat política en un futur on el govern, les institucions, com deia Chomsky, centrals de la societat, estiguin sota control popular. Com he dit abans, que ens basem nosaltres en aquesta frase simbòlica de Chomsky. I per tant entenem que el dret a decidir dels catalans i les catalanes, que ha de portar a la destitució, diguéssim, del règim actual a l'estat espanyol i a deixar-nos optar a un altre tipus de país, ens ha de proporcionar la independència política, però que aquesta no és necessària i no és suficient. No és suficient per encarar, perquè independent políticament ho és Grècia. I sabeu què li passa a la Grècia? A part que té un deute que no el pagaran sa vida, i a part que a Grècia els menjadors que donen, els menjadors de caritat, diguéssim, els que donen menjar a la gent que no en té, fixeu-vos que hi ha una diferència substancial entre els seus i els nostres. Els nostres donen menjar empaquetat, donen llenties i donen pasta, no? I altres coses. Perquè pressuposen que la persona que el va buscar té una cuina on cuinar-se. I a Grècia, igual que a les guerres, quan hi ha els refugiats, etc., a Grècia el menjar es donen calent, perquè ja es pressuposa que molt difícilment la gent que em va buscar, o bona part de la gent que em va buscar, no té cuina per cuinar-ho. I aquesta és la situació d'un país independent políticament dins de la Unió Europea, i ningú a la Unió Europea ni ha suat, ni se li ha mogut una cella, ni ha estat destituït, ni passa vergonya, ni ha estat jutjat, ni res per ensorrar un país en l'absoluta misèria. I per tant nosaltres entenem que la independència política no és suficient
si hem de viure en aquest marc de capitalisme financer, de Unió Europea que no ens deixa fer res, etcètera, etcètera. I per tant, volem que la independència sigui un instrument, que entenem que és necessari, però un instrument per construir un estat a través d'un procés constituent, democràtic, on tothom hi pugui participar i dir jo vull que el meu país sigui això, jo vull que el meu país, home, tingui algun quilòmetre de costa lliure, no? Perquè hi vull viure i vull que els meus fills vegin el mar, no? I vull dotar-me d'una sèrie d'instruments en una constitució, en un procés constituent, en una nova constitució, que no sigui una obediència cega als mercats i estigui encorsetada absolutament pels mercats, sinó que doni més marge de maniobra a la població, un marge més democràtic, per tant, una sobirania real, econòmica i política, al poble català. I aquestes, digueu-nos, il·lusos, digueu-nos revolucionaris, el que vulguis, però aquest és l'objectiu polític pel qual lluitem i pel qual també volíem exposar la nostra posició sobre la sobirania.